Bona nit. Gairebé 40.000 estudiants comencen demà a les PAU, les proves d'accés a la universitat a Catalunya, unes proves que duraran 3 dies i que es faran a diferents universitats de Catalunya. L'examen que em fa més per és mates. Crec que cap m'acaba d'entusiasmar molt. Els exàmens de llengües, també potser perquè faig el científic. Dissabte es van realitzar les jornades feministes a la plaça de Sant Corneli. En total, 300 euros que aniran per donar resposta a les despeses psicològiques, jurídiques i professionals per les supervivents que ho necessitin. I esports, parlarem dels bons resultats del club de sincronitzada Cardedeu a Copa Catalana, que ha pujat fins a 3 vegades al podi. Ens ho hem pres més en sèrio perquè creiem que podíem arribar a millor posició i hem treballat molt dur per aconseguir això. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Demà, alumnes de tot Catalunya comencen la selectivitat. Hem parlat amb alguns estudiants de segon de batxillerat de l'Institut El Sui per saber quin ha estat l'examen més difícil de preparar, però sobretot saber què tenen ganes de fer un cop acabin. L'examen que em fa més per és mates. Crec que cap m'acaba d'entusiasmar molt. Els exàmens de llengües, també potser perquè faig el científic. Jo crec que història d'Espanya, història i empresa, sobretot. No m'agradaria sense que entrés Kant o Descartes, perquè els textos no hi ha qui els entengui. Una de les coses que menys m'agradaria que sortís, per exemple, parlant sobre les ciències socials, seria el tema del catalanisme. Preguntes molt relacionades amb el bloc 2, que són després de la Guerra Civil, o sigui, Guerra Civil i tot el que ve després. De Filo, em fa por que em surti textos de Kant. Què vull fer quan acabi la CL? Primer de tot serà dormir. Aprofitar l'estiu, perquè serà l'últim, segurament, de total llibertat. Marxo de viatge com 3 dies després, o sigui que jo crec que aquesta serà la millor celebració que puc fer. Divendres a la tarda es va realitzar la primera presa de contacte per la creació del nou casal popular de Cardedeu. 25 persones van participar en aquesta trobada per escollir dates per començar a treballar. Ja fa temps a Cardedeu s'estava parlant de la necessitat de tenir un casal popular a la vila. La primera trobada es va realitzar a la plaça de l'Ajuntament i va servir per conèixer la gent que s'hi volia involucrar en el projecte i agafar contactes per posar-se a treballar. A Cardedeu ja hi havia hagut casals populars com els dels Corralots, la Traca o el Casino. Fa temps que hi ha com un rum-rum de gent propera, gent de l'entorn, que ens diu, i gent de fora també, que ens diu que aquí a Cardedeu hi fa falta un casal popular. Fer el pas endavant per començar a treballar en la creació d'aquest casal popular. La idea base és intentar, un cop tancat el casino, doncs hi ha molta gent que es va quedar orfa d'un espai i la idea és seguir l'herència del casino. Un casino evolucionat en el sentit que sigui un espai de lloguer, que sigui un espai més, amb moltes cometes, més encara i ulls. Els 25 assistents que van poder anar a la trobada van decidir el dia 15 de juliol per començar a fer feina i desenvolupar el projecte. Dissabte es va realitzar la jornada feminista a la plaça de Sant Corneli per fer caixa de resistència per a supervivents de violència sexual. Al final de la nit van recaptar 300 euros que aniran per donar resposta a les despeses psicològiques, jurídiques i professionals per a les supervivents que ho necessitin. La plaça Sant Corneli acollia la jornada feminista organitzada per Cardedeu Feminista. Aquesta va servir per visibilitzar, denunciar i donar suport a persones supervivents de violències sexuals. S'hi van fer xerrades, tallers, concerts i un petit mercadet
tot per recaptar 300 euros que serviran per donar resposta a les despeses psicològiques, jurídiques i professionals per a totes aquelles persones que ho necessitin. Visibilitzar aquesta denúncia per trencar el silenci que normalment com a societat no donem espai en aquestes situacions que passen en un 80% dins de casa. Llavors, és una situació que tota la societat en som responsables. O sigui, hi ha persones que s'han adreçat al col·lectiu de Cardedeu Feminista. Clar, la violència sexual pues, obre processos judicials, té costos psicològics, econòmics també molt cars per reparar, no? I també moltes vegades et posa de baixa. La violència sexual és una realitat que tenim a prop. Aquesta pot començar i moltes vegades comença a la infància, on un de cada cinc infants pateix o han patit algun tipus d'abús sexual o violacions. I 8 de cada 10 són dones. La setmana passada, el visual thinker Juanjo Fernández Solo presentava a la llibreria Va de Llibres els 7 superpoders de la felicitat amb la presentació de Maria López. Els 7 superpoders de la felicitat és el nou llibre de Juanjo Fernández Solo, un llibre íntegrament fet a mà per ell mateix, ple de visual thinking, dibuixos expressius amb la intenció de fer més feliços a pares i mares, ajuda a comunicar-se millor o treballar més a gust amb aquests 7 superpoders. Dels 7, en Juanjo ens explica quins són els seus preferits. Jo diria que pensar en positiu és especialment important. Hi ha gent que diu que no, però jo crec que pensar en positiu, mai cap mena de pessimisme ha donat bons fruits, va dir Joan 23, i jo crec que és veritat. I potser un que és molt difícil i molt important, que és el d'aprendre a perdonar. No hauríem de passar ni un segon de la nostra vida enfadats amb les persones que ens estimen. El llibre Els 7 superpoders de la felicitat es va presentar a la llibreria Va de Llibres amb la conducció de la Maria López, un espai de presentació de l'autor, però també de reflexió i interacció amb el públic. Dels llibres del Juanjo, aquest és una mica diferent. Al final, per això, les persones que tenen fills adolescents probablement apreciaran molt el poder viure i poder entrenar la felicitat. Però sí que és veritat que és un cert canvi respecte a com ajudar els fills a estudiar i fer els deures del col·le o 30 manaments per tractar amb adolescents, que era molt més educatiu, molt més pedagògic, i aquest és un tema més motivacional i més general que serveix per tothom. És cert que està un palet centrat en la família, perquè jo crec que al final les coses més importants de la vida no són coses, són les persones, i el que valorem moltíssim quan pensem què és el que em fa feliç, també el que em dona preocupacions, però què és el que em fa feliç, és la família. Per conèixer aquests 7 superpoders de la felicitat, podeu llegir el llibre que trobareu a les llibreries com Va de Llibres o a internet. Tornen les nits de cinema i circ a la fresca a Cardedeu i ho faran el mes de juliol amb una programació que aposta pels artistes locals. Aquest any la música també serà la protagonista d'aquests vespres de juliol. Cruella, el remake de Disney, i el musical amb els èxits de Rafaela Carrà, Explota, Explota i Godzilla vs. Kong són les tres pel·lícules que es podran gaudir durant 3 dimarts al juliol al Parc de la Serreta a Cardedeu. Després de 2 anys marcats per l'aforament i un cicle de cinema al pàrquing, aquest any torna el cinema a l'amfiteatre a l'aire lliure, sense reserva d'entrades i gratuït. Fa 10 anys ja que en aquesta programació també s'inclou el circ com a element diferenciador cardedeuenc. Aquest any amb les companyies Trocos Locos i La Tartana, l'espectacle Peix de la companyia Hotel Locandi i Casumai de la companyia Circo. Cada cop tenim més professionals del món del circ que viuen a Cardedeu. S'ha fet una pedagogia de públics des de fa molts anys, no? A la Festa Major, a través de Garito, i això ha anat calant, no? I alhora amb Sirocus, que tenim Sirocus, que és la nostra escoleta de circ, que fan una feina magnífica per, no?, anar introduint el circ des de petitons als infants i als joves. I que, bé, en aquest sentit, això va quallant i crec que Cardedeu assimila el circ d'una manera molt, bueno, molt autèntica i alhora molt local, molt nostra. Una de les novetats d'enguany és que el circ es farà a 3 places diferents del poble per acostar la cultura al carrer a l'abast de tothom.
Un dels espectacles es farà al Parc dels Instituts, al parc que porta per nom Joan Cluselles i Teixer, una figura important de la cultura cardedeuenca. Les generacions més joves no sé si coneixien o no el coneixien, i llavors aquest llibre de referència del Víctor Busquet amb els personatges inoblidables, on podem trobar la figura, una figura doncs, molt vinculada al món de la cultura Cardedeu, va publicar un llibre sobre el sardanisme a Cardedeu, molt vinculada en el seu moment al casino i a totes les activitats culturals d'allà. Va també publicar un llibre sobre la hilandera, sobre la fàbrica tèxtil, i que és una persona doncs, que també té un referent, no? I llavors, si voleu saber-ne més, us recomano que llegiu la seva petita biografia escrita pel Víctor Busquet. Vespres de juliol, a Cardedeu també apostarà per la música el dimarts 5 de juliol amb un espectacle itinerant que començarà a la plaça de l'Església amb Iguana Fine, i el 26 de juliol amb el Bonus Track Fest, el concert d'Esmuca de Cardedeu. Totes les activitats són gratuïtes i no caldrà reserva prèvia. El Casal de Joves La Paqui de Cardedeu ha organitzat per primera vegada una fira d'art per a joves artistes de la comarca, un espai de trobada de l'art del Vallès. El pati de Vilapaquita ha acollit la primera fira d'art on joves artistes han pogut exposar els seus treballs. El projecte ha estat organitzat pel Casal de Joves de La Paqui de Cardedeu. Això és increïble perquè hem donat un espai a joves artistes perquè puguin desenvolupar-se i seguir fent les seves coses. I amb zero pressupost. Zero. O sigui, volem fer-ne més perquè justament perquè això sigui una tirada i pugui haver una xarxa de gent que es doni suport. Perquè toca, és necessari. Les paradetes han estat conformades per il·lustracions, roba, crochet, costura i també un escenari obert on els joves han pogut pujar i expressar-se. La meva paradeta tinc ara mateix làmines, que són, la majoria són il·lustracions que tinc en el llibre, que per mala sort no m'han arribat les còpies, és el meu primer llibre que acaba de sortir fa res. I tinc aquí les còpies de prova perquè les puguin fullejar i puguin reservar si volen. Muchísimas cosas para vender, pero bueno, hay fotos de tatuajes porque soy tatuadora, hay ilustraciones que he hecho yo para clase y tal, y luego pues aparte vendo algunos prints y pegatinas. Pues son cuadros sobretot abstractes, perquè m'agrada molt el món de l'art, però com no sé dibuixar i no sé il·lustrar, vaig dir, què me queda? Pues l'abstracto. Tinc tant il·lustracions a mida gran, a mida més petitona, faig mostres de posavasos també, els lienzos, una miqueta d'això. També faig bolsos i material que es pot demanar per encàrrec després. A més, la PAC està preparant futurs projectes. Per exemple, l'1 de juliol es farà l'OPAC, en honor al mes de l'orgull del col·lectiu LGTBI. I, durant l'estiu, es farà la tercera edició de la PAC i Raps. Dins del cicle artístic Sant Corneli Arts, Pilar Ors i Julio Borg van inaugurar el passat 4 de juny l'exposició Dóna'm aixopluc a la capella de Sant Corneli, una exposició que es podrà visitar fins al pròxim 2 de juliol. Sant Corneli Arts és un projecte d'exposicions que reprèn el projecte iniciat a finals dels 90, en el que es van mostrar creacions inèdites d'artistes de renom, com poden ser Joan Brossa o Pere Noguera, a part d'altres artistes cardedeuencs. Sant Corneli Arts té un caràcter intergeneracional, transdisciplinari i amb perspectiva de gènere, i aquest cop és el torn dels artistes Julio Borg, qui és especialitzat en gravat, i Pilar Ors, especialitzada en pintura, amb l'exposició titulada Dóna'm aixopluc, on reivindiquen el dret a l'habitatge. Ens interessa, no?, i que ens toca de ple, i sempre havíem pensat que havíem de poder parlar-ne, no? I quan se'ns va brindar l'oportunitat de fer una exposició aquí a l'Ermita dintre del cicle d'arts vigent, doncs bueno, vam dir que seria molt xulo. Nosaltres utilitzem el llenguatge de la instal·lació i la instal·lació consta de 5 tipologies de cases, de diferents materials, i una mica la reflexió, el que proposem és que davant d'aquest mercat, de la dificultat de poder accedir a un habitatge, han de poder-hi haver-hi altres maneres de poder-ho canviar, no? I a partir d'aquí, doncs, una mica és el que plantegem. Segons els artistes, la llar ha de ser un espai habitable que ens protegeixi dels fenòmens meteorològics. És per això que el plantegen com un refugi que ens dona seguretat i cal preservar i reivindicar. I en l'exposició mostren formes d'habitatge inspirades en formes tradicionals.
Les tècniques de fan i palla és ancestral, és molt fàcil, però per donar-li forma a l'estructura hem utilitzat tela xarxa de galliner per donar-li força interior i a partir d'aquí hem anat revestint amb fan i palla. Després, la de major dificultat ha estat la de fan, que és una escala molt més alta, molt més gran, que és la que tenim a fora, a l'entrada de l'ermita, i aquesta ens ha donat una mica més de dificultat. Sí, segurament és, més que el material, també les dimensions, per les no? Les dimensions, que són, sobretot. Són, sí. Surten una mica de les nostres... mesures habituals. Sí, exacte, no? Sí. A més, Julio Bord i Pilar Horts estan organitzant un altre projecte artístic de cara al setembre. Serà el Festival Hilarium, que tindrà lloc a Cardedeu la segona quinzena de setembre, on s'hi mostraran instal·lacions efímeres. Avui a Esports parlem dels bons resultats del Club Sincronitzada Cardedeu al Campionat de Catalunya celebrat a Lloret. Les noves generacions s'estan formant i van progressant positivament i així ho van poder veure a la Copa Catalana. El Club Sincronitzada Cardedeu obté molt bons resultats al Campionat de Catalunya. El club va pujar en tres ocasions al podi. La primera medalla va arribar a la modalitat combo de nivell 1 i les altres dues, la de plata i la de bronze, a la categoria de duet nivell 1. Per nosaltres estem molt contentes per haver pogut quedar primeres, perquè això significa que ens hem esforçat molt i que cada vegada ho hem estat fent millor i ho hem repetit moltes vegades per anar cada vegada més alt. He lliurat molt de nivell perquè abans anem molt a baix i hem pujat molt i ens va fer molta il·lusió quedar primeres per haver-nos esforçat i treballar. El club també s'hi va presentar a la categoria Copa 2, on van demostrar la millora tant tècnicament com grupal, i Copa 3, on era la primera vegada que competien en duets. I aquest any, bueno, ens ho hem pres més en sèrio perquè creiem que podíem arribar a millor posició i hem treballat molt dur per aconseguir això. El combo bàsicament van quedar una mica així perquè al C5 teníem una penalització de 1,5 punts. Moltes d'elles han iniciat la sincronitzada fa poc o en època de pandèmia, on la constància dels entrenaments es va veure afectada. Aquesta temporada anaven amb l'expectativa de la Covid i del que se'ls hi permés fer. L'objectiu principal era millorar tècnicament i aconseguir millors resultats que l'última temporada, i així va ser. Doncs fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Abans, però, un repàs cultural dels actes del cap de setmana. Dimecres a les 8 al Casal del Jubilat es farà la presentació del llibre Llaços de Sang de Teresa Sagrera i Ramon Gasch, una conversa que presenten els tecamolsaires del Montseny entre l'escriptora Rosa Maria Pasqual i els dos autors de Llaços de Sang. I aquest cap de setmana es celebren 35 anys de l'esplai Bruixes i Bruixots dels Escorrelots de Cardedeu amb activitats durant tot el cap de setmana. Sopar històric d'exmonis, taller de cultura popular i cercavila, gincana, concerts i punxadiscos i un vermut de cloenda diumenge a la 1 a la Tèxtil Rase. I ara sí, això és tot. Nosaltres tornarem dilluns vinent amb un nou Cardedeu informatiu en directe. A continuació us deixem amb els vermuts literaris d'aquest passat cap de setmana, els últims de la temporada, amb Agnès Márquez. Que passeu una molt bona setmana. Bona nit.